A la planta 3 som unes 20 persones, aquí hi ha 5 departaments, el departament tècnic s'encarreguen de tot el que és l'execució de codi, de manteniment de les pàgines web, etc. I l'equip de producte, que són les persones encarregades de dotar de contingut tot el que és els més de 150.000 productes que tenim, fotografies, descripcions, etc. Tenim l'equip d'atenció al client, que està format per unes 8-10 persones de diferents nacionalitats, que són la gent que tracta més el dia a dia amb el client, preguntes, dubtes, trucades, e-mails, etc. I després tenim l'equip de màrqueting i compres. Compres doncs, és més el que és la relació amb els proveïdors, les marques, els acords comercials que fem amb les marques, i màrqueting és tot el que és generació de necessitats perquè els clients comprin. No? Com en tota la vida, hi ha coses positives i negatives. Evidentment, una de les coses bones de la venda online, a part del preu, nosaltres ens definim com un retailer i el que oferim a la nostra proposta de valor és tenir un preu molt competitiu respecte al que puguis trobar a les grans superfícies o altres botigues, evidentment t'ho porten a casa, no? T'ho portem a casa. Això, evidentment, pel client, per exemple, si estàs buscant un sac de pinso de 20 quilos, haver-lo de portar o traginar a un quart pis o el que sigui, te'l portem a casa en un temps breu de temps, no? A més, amb una seguretat. Nosaltres som una empresa seria, evidentment, tenim un compromís amb els clients de transparència total en aquest sentit, no? Bueno, nosaltres vam créixer enmig de la crisi, no? Degut a la crisi ens ha obligat les empreses a ser molt més competitives, per tant, nosaltres hem d'oferir uns preus molt més rebaixats, que estigui assequible per aquests moments, no? Per a totes les famílies. A veure, les nostres idees de futur, l'any passat vam tancar en 4,5 milions d'euros nets de facturació i aquest any tenim una previsió de créixer fins als 10 milions d'euros. No? Ja estem treballant en 25 països diferents amb 10 idiomes. El nostre objectiu és arribar a tota Europa i obrir el màxim d'idiomes possibles. En Miscota, lo que es el almacén, somos 7 personas y lo tengo dividido en mascotas, juguetes y belleza para farmacia. Estamos sacando aproximadamente al día unos 150 pedidos de media, con puntas de 700 y días de 500, ¿no? Pero está confeccionada para poder hacer 850 pedidos diarios, que en breve será lo que estemos.